En aquest vídeo reciclarem un altaveu. Segurament que per casa tenim algun altaveu d'equips de música que ja no utilitzem perquè s'han quedat obsolets i no sabem què fer en els altaveus i segurament els acabarem portant al punt de recollida, al punt de reciclatge, perquè no tenen cap tipus d'utilitat. Si es quedeu a veure aquest vídeo, comprovareu com amb 3 euros podem convertir aquests altaveus amb un sintonitzador d'FM, un reproductor d'MP3 tant de llapis de memòria com de targetes. El primer que necessitem és aquest mòdul. Això ho trobem per internet i el seu preu aproximat és de 3 euros. El primer que haurem de fer és buscar un lloc adequat en l'altaveu per posar aquest mòdul. Un cop haguem seleccionat el lloc que creiem convenient, marcarem amb un llapis o un retolador el que seria on va el mòdul i farem un forat. Seguidament agafarem el cable de l'altaveu i el tallarem. Ho connectarem de la següent manera. El cable que hem tallat, que va directament cap a l'altaveu, el connectarem en aquest connector que serà un dels dos canals de l'amplificador. L'altre extrem del cable que hem tallat el connectarem a l'altre connector, que serà l'altre canal i ens sortirà per la part del darrere de l'altaveu, on hi podem connectar un segon altaveu en cas de que vulguem tenir un amplificador estereofònic. Aquí veiem el detall de com quedaria la connexió un cop protegida amb cinta aïllant. Seguidament agafarem una pila de 3,7 volts, un fusible d'1 ampere i soldarem el terminal positiu de la pila al fusible i el terminal negatiu de la pila directament al cable del connector. La protegirem en cinta aïllant, així és tal com quedaria, i aquí tenim els 3 connectors que van al mòdul, els dos canals, el dret i l'esquerre, corresponents als altaveus, i aquest últim, que és l'alimentació, el positiu i el negatiu. Això és tot pel que fa a la connexió. Ara agafarem un trosset de cable, és aquest que estem veient aquí a la pantalla, i l'enroscarem en un destornillador, més que res per fer-li forma d'espiral i que ocupi menys. Això serà la nostra antena del mòdul de FM. La soldarem aquí, tal com esteu veient a la pantalla, i ja tenim aquesta petita antena. En cas de que tinguéssiu dificultats per rebre les emissores, podeu fer sortir un tros de cable una mica més llarg per algun extrem de l'altaveu. Agafarem silicona calenta i enganxarem la pila en un lloc que no molesti de dins l'altaveu. Nosaltres la col·loquem aquí dintre i ja podem posar el mòdul a dintre amb la seva antena, tal com estem veient ara mateix en el vídeo. Ho col·loquem bé i només ens quedaria podem posar-li 2 tornillos per fixar la plaqueta aquí a l'altaveu o ho podem enganxar amb silicona calenta, tot depèn del que vulgueu. Ja tindríem l'equip llest. Ara comprovarem com funciona, el posem en marxa. En el extranjero, las funciones consulares son asumidas por los Ja sentim el consulados de sintonitzador d'FM que funciona perfectament. I aquí a la part del darrere veiem aquests cables que són els que abans us comentava que podríem connectar al segon canal o sigui un altre altaveu per tenir els dos canals, el dret i l'esquerre, i tenir un amplificador complet estereofònic i molt més potent. Veiem que sintonitza bastant bé les emissores. En cas de que visqueu en un lloc més allunyat dels repetidors i tingueu problemes de recepció, podríeu fer sortir un trosset de cable de 30 o 40 centímetres fent algun petit foradet a l'altaveu i augmentarem la recepció d'aquest mòdul. També veieu que porta un comandament a distància que va inclòs amb el mòdul i funciona perfectament. Siguis independentista o no, l'Estat tria gastar els teus diners en armes i ambaixades de luxe mentre I aquí davant estem veient que tenim la ranura per connectar la targeta de memòria, per connectar el llapis de memòria i també per connectar-hi el carregador per carregar la nostra bateria recarregable. Això ho podem fer en qualsevol carregador de mòbil que tinguem. Podem carregar el nostre equip tal com esteu veient ara mateix en el vídeo. Connectem el nostre carregador. També el podríem carregar connectant en qualsevol port USB de l'ordinador. I d'aquesta manera tenim un equip que es carrega i després el podem portar on volem
i funcionarà. També veiem que llegeix perfectament el llapis de memòria, en aquest cas és un USB amb un MP3. Doncs ja està, això ha estat tot pel que fa al vídeo d'avui. Simplement veieu que a vegades tenim coses a casa que no sabem què fer i les acabem llançant, i per 3 euros o una miqueta més podem tenir un fantàstic reproductor MP3 que llegeix aquests llapis de memòria, targetes de memòria, sintonitzador d'FM, a més recargable que el podem portar on vulguem. Doncs fins aquí el vídeo d'avui. Si us ha agradat, doncs ja ho sabeu, li podeu donar like, li doneu m'agrada, us podeu subscriure al canal si no ho esteu, i moltes gràcies per haver vist el vídeo. Fins la propera!